benvingut fins a Grup Auto a buscar el nou Skoda Octavia Combi, la quarta generació d'aquest interessant familiar per viatjar fins a Cassà de la Selva. Gaudirem i descobrirem el restaurant Can Paret, una masia catalana de pedra restaurada al detall. Allí, el seu staff jove i experimentat, liderat per la Irene Comte, aposta per una combinació de cuina d'autor creativa i tradicional, d'inspiració local i repleta d'ingredients frescos i de proximitat, amb presentacions elegants i originals com aquest Skoda Octavia Combi. Trobo que és un cotxe molt ampli i trobo que té uns acabats molt macos i té unes solucions molt pràctiques per al dia a dia. Com a cuinera, que sempre hem d'estar innovant i sempre hem d'estar a l'última, trobo que aquest cotxe també ho fa. Sembla un cotxe molt còmode i sembla que l'hagi portat sempre. Bueno, Irene, què t'ha inspirat el nou Skoda Octavia Combi després d'haver-lo conduït? Doncs m'ha inspirat a fer un colomí. I he fet a fer un colomí perquè és un plat clàssic. El colomí s'ha cuinat tota la vida, llavors crec que l'Octavia també és un cotxe clàssic. Però el cuinem de manera innovadora, llavors crec que això també combina. Bueno, Albert, què t'ha semblat el plat? Bé, la veritat és que m'ha semblat un plat realment elegant, intens i a la vegada també amb un tac de modernitat per a aquestes coccions a baixa temperatura, etc, etc. I a més, posar la maduixa pel seu color vermell intens igual que el cotxe. Perfecte, així s'ha lligat perfectament amb l'Octavia Combi.